Pipo Serrano, què tal? Bon dia. Molt bé, Senyores bon dia. i senyors, arrenquem la secció del Pipo Serrano. Què tal, com ho portes? Doncs molt bé, aquesta Setmana Santa molts croissants, de xocolata concretament. Que sí. bons, eh? Discretets, així que no es Discretets. fotin, sí, perquè Sí. com no en tenim mona, doncs fem croissants de xocolata. O del Per què? cert, et veig molt bé, tu. No sé si Gràcies. pels croissants o per què. De fet, et vaig veure millor la setmana passada, estaves molt rejuvenit, però et veig molt bé avui. No, mira, la setmana passada estava aquí el Víctor. Però t'asseguro que Era si això, m'arribes llavors. a veure la setmana passada m'haguessis vist molt millor. Molt bé. Doncs bé, sí, com sigui, deixem el Toni i deixem de parlar de nosaltres, anem per feina, perquè a banda de veure't molt bé la setmana passada i també aquesta, i molt rejuvenit, deixa que et faci un apunt de la setmana passada perquè em va encantar l'entrevista que també li feies a un dels homes més loquaços de la política catalana. No parlo del Montilla, sinó de Pere Navarro. L'entrevista va anar així. Tornem d'aquesta pausa i ja ens acompanya el primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya, senyor Pere Navarro. Què tal, senyor Navarro? Bon dia. Hola, bon dia. No sé si podrà marxar de vacances de Setmana Santa, però en el cas que sigui que sí, se m'ha entretingut, diríem. Sí. Ahir la sensació d'alguna manera és que era com el dia de la pacificació, no? Deu ser la primavera. Que ràpid ha anat tot, no, senyor Navarro? Massa lent. Quan creu que li queda de vida aquest pacte entre Convergència i Esquerra Republicana? Doncs miri, no ho sé. I si truquen a la seva porta? De... Ara fa una estona, en una entrevista radiofònica, Artur Mas feia unes declaracions que van bastant a la línia del que diu vostè. Ja tornem a estar, ja tornem a fer les coses massa tard. Gràcies, senyor Navarro. Moltes gràcies. Bon dia. Va ser una mica més llarga. No, les entrevistes als polítics haurien de ser així, perquè amb això ja està dit tot. La resta de coses poden canviar. Això no. Bé, sí com sigui, deixem els polítics de banda, també a Pere Navarro, i abordem un tema que ha tingut a tothom molt entretingut aquesta setmana i que ja vaig anunciar que tractaríem fa 7 dies, concretament. Que, per cert, de cada setmana que ve m'està arribant ja t'ho dic perquè ho he vist que m'estava entrant aquest matí, encara no el tinc complert, un reportatge, el nou espot concretament de turisme de Salou. Turisme de Salou. Sí, turisme de Salou. Fa 7 dies arrencava la setmana de l'esport a Salou, on milers d'estudiants anglesos amb moltes ganes de practicar esport, nocturn, concretament, s'instal·laven al que ja es coneix com el Salou Fest. Tothom ha parlat d'aquesta pràctica esportiva que fan, i gràcies a això molts veïns de Salou durant aquests dies que han abandonat la zona per evitar topar-se amb tants esportistes en actiu i que, bé, doncs practiquen el seu esport a totes hores. I mentre uns marxaven, les males llengües diuen que alguns altres ja podrien haver preparat el que seria aquest, el nou esport promocional de turisme de Salou. Aprovecha el tiempo que pasa y no vuelve. Disfraces, alcohol, cuerpos semidesnudos y jaleos son el pistoletazo de salida a la edición del Salou Fest, que este año se promociona con más deporte que nunca. Aprovechar el tiempo es experimentar sensaciones. Gamberrada también tirando las sillas a la piscina. Cervezas por el balcón de los hoteles. Juventud, divino tesoro. Vamos a tope, intentamos de salvar la temporada. Saborear la vida. Aprovechar el tiempo es huir de la rutina. Compartir emociones. Oh, God. Oh, yes, yes. Aprovechar el tiempo es descubrir nuevos entornos. Estoy aquí porque tengo que hablar mucho español. En Salou, aprovechar el tiempo es toda una filosofía de vida. Aprovecha el tiempo. Salou. Ara mateix els veïns de Salou segur que estan pensant el millor de mi. Estic convençut, sí. L'alcalde ha fet un truc, el truc és express. Regidoria de Turisme també. Gràcies. Bé, en qualsevol cas, això és el que ha passat a banda de moltes altres coses. Hem vist molt esport, més esport que mai, és cert, veritat, en aquesta edició, i potser menys soroll que mai a la nit, però també soroll. Mira, està bé, està bé. Sí, com sigui, mentre alguns d'aquests estudiants britànics s'apropaven a Catalunya, Artur Mas marxava cap a Madrid en una escapada secreta per trobar-se amb el president del govern espanyol i intentar arribar a un acord.
Sí, va ser secret fins al final. Fins al final que ho van dir, sí. No es van portar Quico Homs a fer la foto, com va passar uns dies abans, però diguéssim que la cosa va anar així. Bé, i tot i que pel que ha transcendit tothom assegura que Rajoy es va tancar en banda davant de possibles consultes, jo tinc el document que podria demostrar absolutament el contrari. Ho dius de veritat? Sí, Rajoy està més obert que mai a tot el que Artur Mas li proposi, i de fet el document que... Tenim la prova, dius? Sí, tinc un document que podria mostrar, doncs això, que Mas va convèncer el gallec. A veure... Sí. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Gracias, presidente Rajoy, por la invitación. Vamos a ver. Escolta, España, la veu d'un fill que et parla en llengua no catalana. Creo que hay una fatiga mutua. Sí. Cataluña, pues, se ha cansado de no poder progresar. Yo respeto la forma de pensar de cada quien y no tengo ningún comentario que hacer sobre ese asunto. Si esto es así, lo que tiene que entenderse es que Cataluña necesita un Estado. Es muy importante saber cuáles son los problemas de cada uno. Això ho tenim claríssim. Cataluña tiene problemas hoy muy importantes. Tiene problemas de déficit público. Es un moment de sumar esforços. Estamos intentando ayudarles. Pero hoy en día se puede ser de casi todo salvo pequeño. ¿Cómo se discute si un territorio es nación o no es nación? Bueno, estas cosas nunca son fáciles, ¿no? Pues yo propondría un método muy práctico. Consultémoslo. No. ¿Verdad que en democracia debe ser la forma más directa y más clara de saberlo? Bueno, eso es un topicazo de los habituales, ¿no? Consultémoslo. ¿A quién? A los que pretenden ser nación. Bueno, espera un momento a ver si lo arreglo. Gracias por su atención. Muchas gracias. Doncs va ser molt cordial, no? Molt cordial, i li va dir, espera't a veure si l'arreglo. Sí, a veure. Potser ho està treballant. Deixem el gallec, aquest, de Feijóo tampoc parlarem avui. Bé, parlem d'altres coses, perquè aquest és un tema que podem deixar a part. Parlem d'un altre qui, com a tu, estimat Toni, li veig possibilitats en el món de la comèdia. Com a mi? Com a tu. Fa un parell de setmanes vam demostrar que tu tenies moltes possibilitats en el món de la comèdia, a banda de la ràdio i de tantes altres coses. Perquè És cert. Molts altres temes que Toni Marín, estimats oients, us podria descobrir que sap fer molt bé. Però sigui com sigui, deixem el tema de la comèdia, Toni Marín, i abordem una altra persona que també es podria dedicar al món de la comèdia. Concretament, parlem de Josep Antoni Duran i Lleida, de qui ja es diu que podria formar part de la quarta o cinquena o sisena, no sé quina, temporada de El Club de la Comedia. Lo bueno de cualquier persona y de cualquier pueblo es saberse reír de sí mismo, ¿no? Ai, carinyo meu. Amb il·lusió. Saben aquel que diu... ¿Quién inventó el hilo de cobre? Dos catalanes tirando de una peseta riñéndose por ella, ¿no? Saben aquel que diu... La consulta, nadie ha dicho nunca nada sobre lo que se va a hacer, cuál va a ser la pregunta. La consulta, el compromiso es hacerla en 2014 y si las circunstancias económicas, sociales o políticas lo requieren, aplazarla. Saben aquel que diu... No, este es muy malo, ¿no? Entra un señor con un gato aquí en el cuello en un banco, la ventanilla del banco, y le dice a la funcionaria, o me das el dinero o suelto el gatillo. Saben aquel que diu... Yo tengo que ser fiel a Esquerra Republicana, leal. Saben aquel que diu... Me da la hora, por favor. La acabo de dar a otro. Que és malo. Sí. Era dolent, sí. Aquest sí. No, però... és muy malo, no? Sí, muy malo. Però el del gatillo? Tu has entès això, eh? A mi el del gatillo m'ha agradat. Espera, tu has entès... Aviam, tornem a escoltar el que deia just en aquell punt de l'acudit, i tu em dius què t'ha semblat d'entendre. A veure. Y le dice a la funcionaria, o me das el dinero o suelto el gatillo. Sí, o me das el dinero o suelto el gatillo. Tu has escoltat dinero? Sí, que havies entès tu. Jo t'he dit que fa una frenadeta, diguéssim, abans de dinero, i el que jo he escoltat és una altra cosa. Y le dice a la funcionaria, o me das el dinero... ¿Cómo dice? O me das el dinero o suelto el gatillo. El liguero. No sé si en tot, Josep Antoni Duran i Lleida està pensant en la funcionària i se li ha escapat el liguero. Bé, ara sí, per acabar, com toca, estimat Toni, he recuperat una de les teves perles magistrals a cada setmana. Anem, si et sembla, amb el sumari. Vinga. Què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Són les 12:02 i comencem al matí a 4 bandes de Ràdio 4 en aquest divendres en què les...
Previsions del Servei Català de Trànsit evidencien que molts catalans i catalanes comencen el dia pendents de sortir de la feina, agafar el cotxe i començar uns dies de descans merescut. A Benalmádena i després a Put. S'espera, de fet, molt de moviment a les carreteres catalanes a partir de la primavera. Però la informació no se'n va de vacances. La informació d'aquest dimecres ens marca que és un dia aquest en el que hem de seguir molt atents a la difícil situació que travessa Artur Mas. Les cares amb les que l'executiva convergent sortia ahir a la nit de la seu de Convergència eren tot un poema. Mi corazón palpita como una patata frita. Però la paraula del dia, la paraula que avui pot actuar com a fil conductor, que enllaça alguns dels assumptes d'aquest divendres, pot ser una altra. Podria ser fins i tot sexe. Ahir es va començar a evidenciar que el desig d'Artur Mas de reprendre les relacions amb el Mariano Rajoy va per bon camí. Dues evidències fa poc gairebé impensables. Sintonia d'entrada entre el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, i el conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell. Sí, benvingut. Ahir al Consell de Política Fiscal i Financera. Palo i zanahoria. I dos, conferència ahir de Josep Antoni Duran i Lleida a Madrid. Molt bon dia. Amb presències de pes, els representants de l'Església Ortodoxa Xipriota, la vicepresidenta del govern, Alicia Sánchez Camacho, el papa francès, Barack Obama amb Víctor Llopart, i a més, el ministre d'Assumptes Exteriors, José Manuel García Margallo, reconegut actor porno d'altra banda. I sobretot, les paraules del propi Duran i Lleida, que avui esdevenen una referència obligada al repassar la crònica política del dia, ja que va pronosticar un gradual allunyament de Convergència i Unió. Jo me lo guiso, jo me lo como. Veurem què és el que pensa avui el primer secretari dels socialistes catalans, Mitt Romney, que avui estarà en directe en aquest programa a 2:15 del matí. Mitt Romney. Ens faran fora, que ho sàpigues, eh? Sí, Mitt Romney. Tornem demà, a les 8. Adéu, people. Adéu-siau. Senyors, fins a les 8 a Ràdio 4. Que tinguin un bon dimarts. Gràcies.